Com dèiem, el pas de la tempesta aquest migdia al Garraf ha deixat Cubelles amb una avaria de 7.500 abonats que estaven a les dues sense electricitat. És un dels efectes de l'episodi de precipitació intensa del que ja havia alertat Protecció Civil i que ha deixat imatges de pluja intensa també aquí a la comarca del Garraf. Algunes platges també del territori estan amb bandera vermella per aquest temporal. Anem a conèixer l'última hora i ho farem de la mà del nostre company Xavi Martínez. Explica'ns. Bona tarda, Marga. Doncs el Meteocat més aquest migdia un avís per temps violent aquí a la comarca del Garraf i en dues hores s'han produït fortes tempestes acompanyades de vents de... Fins i tot hi havia la previsió que es pogués produir algun esclafit, algun tornado. També hi ha hagut alguna part on hi ha caigut pedra. I ara l'actualització és que s'ha posat en marxa l'alerta de l'Inuncat per pluges d'intensitat superior als 20 litres per metre quadrat en només 30 minuts, acompanyades de tempesta i localment pedra, sobretot de cara a aquesta tarda al quadrant nord-est. Com dèiem, Cubelles s'ha emportat la major part d'aquests efectes. En poca estona hi ha caigut una gran quantitat que ha obligat a tancar el pas inferior que separa Cubelles amb Vilanova i la Geltrú, el del carrer Arles de Ter, i també tenim ara mateix el paral·lel de la desembocadura del Foix, que com veieu encara surt aigua que va cap a la Riera. També alguns carrers de la zona marítima i de la zona entre la via del tren i la carretera general estan anegats. Com deies, algunes platges de la comarca, com per exemple de Cubelles, ha hagut d'hissar la bandera vermella per aquestes tempestes que anaven acompanyades de descàrregues elèctriques que han fet que es prohibís el bany. I com deies, el més destacat és que en aquesta població del Garraf a Cubelles hi ha una avaria des de vora la una de la migdia que afecta a uns 7.500 clients i està treballant Endesa en la desconnexió d'una línia de mitjana tensió. De moment no hi ha previsió. Però la pluja, com dèiem, ha anat avançant per la comarca. A Vilanova, en poc temps, també els carrers han quedat ben anegats, sobretot a la zona del centre. Afecta el Garraf, però a mode que es va desplaçant cap al Baix Llobregat ja va perdent intensitat quan xoca amb el massís del Garraf. Es tracta d'una tempesta molt forta amb calamarsa que ha arribat a Cubelles a acumular entre 20 i 25 litres per metre quadrat en poca estona, 10 a Vilanova i un a Sitges, on de moment encara plou feble a moderat. És una d'aquelles típiques tempestes d'estiu que deixen una aiguat en un moment però que després segueix la calorada com passa ara mateix aquí a Cubelles. Per acabar, cal extremar les precaucions de cara a aquesta tarda. Cal circular preferentment per les rutes principals i les autopistes, moderar la velocitat i mantenir les distàncies de seguretat i sobretot no travessar cap pont, cap túnel, cap riera, si baixa aigua. Doncs moltíssimes gràcies, Xavi, per aquesta darrera hora des de Cubelles, en directe, explicant quins són aquests primers efectes que ha provocat aquest episodi de pluges, de tempesta intensa amb descàrregues elèctriques, com dèiem, amb efectes a Cubelles, tant a la via pública, com veiem, algunes zones ja inundades, com també en aquesta avaria elèctrica, que haurem d'estar pendents també de com evoluciona. Gràcies, Xavi.